Bueno, jo soc en David Losada, que soc resident de segon any i ja quasi de tercer any de psiquiatria. Sí, jo soc la Ivet Sabater, que també soc resident de psiquiatria de segon any. I ara estem al CAS, al Centre d'Addiccions de Girona, a Teresa Ferrer. Bé, i per tota la crisi sociosanitària a causa del Covid-19, ens ha tocat venir aquí a fer unes setmanes de rotació, en què hi ha hagut algunes particularitats respecte als altres mesos, perquè ara, en el cas, per culpa del confinament, estem veient moltes recaigudes en pacients que havien consumit alcohol, que estaven abstemis, que ara estan recaient perquè, clar, molts no tenen feina, estan a casa, no tenen cap activitat a fer, i com que tenen facilitat per aconseguir l'alcohol, molts pacients estan recaient i llavors, com que hi ha una demanda important de primeres visites per alcohol sobretot, estem donant un cop de mà, i d'alguna forma un suport més seguit amb aquests pacients que tenen dificultats en el desplaçament, de fer un suport a nivell telefònic més freqüent d'aquestes famílies. Per una altra part, per una altra banda, hem tingut l'oportunitat de sortir al carrer i anar a altres dispositius. Un dels dispositius que hi ha aquí a Girona és el Centre Palau, que és un recurs que ha gestionat l'Ajuntament de Girona per la gent sense sostre. Nosaltres des d'aquí, des del CAS, un cop a la setmana ens movem i anem a fer les visites en aquest centre, i la veritat és que també els ha ajudat molt. I després també per poder-los vincular aquí al CAS quan tot això es posi un altre cop al seu lloc, que es solucioni. A la sopa tu vas poder anar un dia també, no? Sí, també. La sopa és un altre d'aquests recursos. I que estem molt contents amb l'equip, d'haver pogut venir aquí. Els professionals que treballen molt bé, quan anem a Palau també hi ha treballadors socials. Són metges, és un equip multidisciplinari que treballem molt. Estan molt ben coordinats. Molt bé, sí. Gràcies. Moltes gràcies.